el que volem en aquesta segona part és fer diverses coses. Sí? La primera és presentar-vos una iniciativa que portem desenvolupant, diria jo, des de la darrera escola d'estiu de l'IGOP, que va ser ja fa un any, on vam detectar que el tema de la cultura o el tema de la desigualtat o de les desigualtats en plural en l'àmbit cultural podria ser interessant. Teniu cadires, si voleu seure aquí. Cercadores? Hem de marxar d'aquí 10 minuts i no molestarem. Doncs vam detectar que era un tema que semblava rellevant i que creiem que podia ser important de continuar debatent i treballant, i vam crear un petit grup de treball, petit vull dir, perquè eren gent que teníem molt a prop, molts d'aquí de l'escola de l'IGOP i altres persones amb les quals havíem d'alguna manera o altra treballat i que per tant volíem començar el debat. Però aquest grup, el que volem avui, és bàsicament dir-vos que és un grup que està absolutament obert i que volem compartir amb vosaltres. Només vull mencionar, perquè han fet molta feina i crec que val la pena, les persones que han ajudat a fer aquesta presentació, a fer aquest treball que ha durat aquest darrer temps, que són l'Adriana Partal, el Ramon Canal, la Montse Tor, el Jordi Pasqual, la Rocío Manzano i la gent de Nus Teatre, el Pablo Fernández, l'Assumpta Manís, la Juli Salazar, l'Ernesto Morales i el Bernat Quintana. Amb aquest grup de gent el que hem plantejat o el que hem volgut és fer, diguem-ne, un petit recull, una reflexió breu, no massa intensa però sí breu, i un petit recull d'alguns indicadors claus del que entenem, com a mínim dels que hem pogut trobar, que ens parlen de les desigualtats en l'àmbit cultural, en l'àmbit dels drets culturals a Barcelona. El que hem fet, perquè enteníem que era un grup petit i que evidentment volíem començar a obrir-lo, és convidar a gent, de fet, obligar-lo gairebé, a venir a fer-nos un retorn d'aquesta presentació i del document que hem elaborat. El document no els hem enviat, no l'hem fet públic perquè encara és un document esborrany que volem compartir amb vosaltres i que creiem que falta que cal treballar una mica més. Però sí que volia mencionar ràpidament a les persones que s'han compromès i que han pogut venir avui o que ens han dit que els interessava el tema i que estaven amb ganes de poder fer-nos aquest retorn, que seran les persones que ens faran una petita valoració una vegada acabem la nostra presentació, que són el Lluís Noguera, no sé si la Núria Sempere finalment ha vingut, però la Núria més aviat que volia venir, l'Anna Pacheco, no sé si està per aquí, la Carmen Mayugo, el Javier Rodrigo, el Ferran Burguillos i també el Joan Subirats. Després, potser ens faran un retorn a partir de la discussió i del document, més que del document de la presentació que fem, i evidentment després obrirem el debat a tothom i insisteixo, aquest seria o tenim ganes que sigui un primer pas per continuar treballant aquest tema si és que valoreu que és un tema rellevant. Faig una presentació, intento el més breu possible, perquè comprengueu una mica el context en el qual s'ha desenvolupat aquest grup. Però sobretot el que vull és centrar-nos en les dades que hem trobat i que volíem posar sobre la taula. Insisteixo, dades que hem trobat, dades disponibles, que no vol dir totes les dades que ens agradaria poder tenir i amb totes les dimensions que ens agradaria poder comptar. En tot cas, insisteixo amb el grup de treball que és obert i que volem que sigui encara més a partir d'avui, que tenia un parell d'objectius. El primer era conèixer una mica més què passava o què estava passant en la idea de les desigualtats a la ciutat de Barcelona en l'àmbit cultural. Això ho hem dit al principi i no vull insistir gaire, però sí que tenim la sensació de que si mirem les grans polítiques que tenim a la ciutat o que van tenir durant molt temps a la ciutat, en molts àmbits la desigualtat és un tema clau, és un tema central. Si parlem de polítiques de salut, la desigualtat entre barris és un tema clau a l'hora de fer polítiques públiques. Si parlem d'educació, de polítiques educatives, la segregació escolar també és un tema que està en el centre de l'agenda, en el nucli de l'agenda de les polítiques educatives. Doncs ens semblava que en l'àmbit cultural i en les polítiques públiques en cultura no passava el mateix, que l'equitat, que la lluita contra les desigualtats, en la participació en la pràctica cultural no ocupava un lloc central en l'agenda. Per tant, ens volíem continuar avançant en el coneixement sobre qui participa, qui pot crear, qui pot desenvolupar cultura sota la idea de potser el que diu un teòric que es diu García Canclini, que tothom evidentment té cultura, però que no tothom pot desenvolupar-la amb les mateixes oportunitats i recursos.
I per tant és aquí, no en el tothom té cultura, sinó en el si tothom la pot desenvolupar amb oportunitats i recursos equitatius, és aquí on ens volíem centrar en aquesta presentació, en aquest debat, en aquest document que estem elaborant. Per tant, el que vam intentar fer és definir i fer una petita selecció d'indicadors amb els quals poder demostrar o no que existien i que existeixen determinades desigualtats. Intento no anar massa al detall perquè tampoc vull ser pesat en aquest sentit, però sí que vam fer una definició operativa que ara us la diré, és a dir, una definició operativa, que no una definició de cultura, sinó una definició operativa per al nostre treball, operacionalitzar què enteníem per desigualtats en l'àmbit cultural. Existeix una definició que és la que d'alguna manera o altra encaixava amb algunes dades a les quals podíem accedir. Ara us explico. Factors condicionants, és a dir, volíem saber de quins factors estàvem parlant quan parlàvem de desigualtats en cultura. El gènere, la classe, la formació, el barri, això és el que volíem d'alguna manera també presentar. Quins són els factors que condicionen les suposades desigualtats en l'àmbit cultural. I després, alguns indicadors, volíem parlar també de números i volíem intentar demostrar, o com a mínim plantejar, posar sobre la taula, que existeixen aquestes desigualtats i que d'alguna manera això és empíricament demostrat. I finalment, simplement acabarem amb una proposta del que nosaltres enteníem que pot ser un principi d'estratègia per treballar, no des de només l'administració, sinó des de la ciutat, per fer front a les desigualtats en l'àmbit cultural, amb aquesta idea d'actius en cultura, que potser l'estem robant probablement a l'àmbit de la salut, que parla molt d'actius en salut. Nosaltres volíem parlar d'actius en cultura. Molt ràpidament, insisteixo, perquè crec que ho teniu molt clar i perquè ha sortit la primera presentació, la cultura no es redueix a les activitats promogudes per l'administració pública. Evidentment, la cultura no és estrictament el que promou l'administració pública, és molt més. Passa que a nosaltres ens interessava molt saber fins a quin punt les polítiques públiques en cultura estan condicionant i determinant les desigualtats en l'àmbit cultural. Per tant, era una mica aquest l'objecte, l'àmbit sobre el qual volíem treballar. Adoptem i treballem des de la perspectiva de drets culturals, discussions que creiem que ara mateix no tenien massa sentit i intentem deixar-les de banda. I ens centràvem en la idea que nosaltres creiem que podia ser útil, que és la de cultura pública i ciutadana. Ara intento demostrar o explicar què volíem dir amb això. És a dir, el que volem és saber si existeixen desigualtats pel que fa a la pràctica de drets culturals i en concret parlem de cultura pública i cultura ciutadana. Què vol dir cultura pública i ciutadana en la nostra recerca o en el nostre document o en la nostra discussió que tenim? Doncs evidentment hi ha una dimensió molt formal que té a veure amb l'assistència, assistir a equipaments públics, museus, biblioteques, etc., activitats promogudes per l'administració, però també probablement activitats promogudes per altres agents que no són estrictament l'administració pública. Per tant, aquí hi ha una dimensió d'assistència. Assistència, i creiem que en l'assistència podem trobar desigualtats. Hi ha una dimensió de pràctica, que probablement l'hem comentat i hem discutit una miqueta abans. Diguem-li amateur, diguem-li no professional, diguem-li com vulgueu, però hi ha un àmbit de pràctica que té a veure amb la creació, amb l'expressió, amb la formació, i aquí la llista o el possible llistat d'activitats de pràctica cultural és molt ampli. I de fet, en les recerques que hem anat mirant i que hem anat trobant, aquest llistat és gairebé, no diria infinit, però sí molt ampli. Per tant, nosaltres el que volíem era simplement corroborar que aquest llistat de pràctica cultural pot ser molt ampli. El que volíem era anar a trobar algunes dades que ens diguessin alguna cosa sobre si existien o no desigualtats en la pràctica cultural. Tot i que no ens dediquem, en aquest grup, com a mínim fins ara, a analitzar la desigualtat, per dir-ho clarament, en les indústries culturals, és a dir, no volem veure si a nivell, per exemple, de condicions laborals existeixen desigualtats, intuïm i sabem que sí, però no és l'àmbit del nostre treball o del nostre grup, com a mínim aquí. Però sí que creiem que era molt important, i això ho parlàvem molt amb la Rocío, recordo, que de la manera que es programi, de la manera que es pugui practicar professionalment en institucions públiques, en institucions municipals, l'exercici del dret cultural, segurament dependrà també altres desigualtats, per exemple, en l'assistència. Per tant, enteníem que era important
tot i que no parlem d'indústries culturals i de les desigualtats en l'àmbit de la indústria cultural, sí analitzar alguns elements sobre com la pràctica professional es produeix en l'àmbit de les institucions municipals de la ciutat de Barcelona. Insisteixo, cultura i desigualtat a la ciutat de Barcelona. Estem parlant de la ciutat de Barcelona i no en termes generals, sinó en concret què podem dir sobre la ciutat de Barcelona. I després enteníem que era important que poguéssim dir alguna cosa sobre a l'hora de valorar els serveis municipals, els serveis de política pública cultural, i a l'hora de valorar la importància de que jo participi o no en aquests serveis, també existien desigualtats. Us anticipo que aquí no hem trobat massa dades. És a dir, volíem saber si valoren de forma diferent les biblioteques, les persones segons l'edat, les persones segons la classe social, les persones segons el gènere. Però això ens ha costat molt trobar dades. Ara us ho explicarem en detall. I després, què enteníem, més enllà de tot això, per cultura pública i ciutadana? Doncs que els drets culturals no només tenen a veure amb la participació, també tenen a veure amb la decisió, amb decidir sobretot les polítiques públiques en l'àmbit cultural. I per tant volíem, tot i que us avanço que tampoc hem trobat massa dades, volíem saber quins són els òrgans i com estan composats els òrgans de decisió de les institucions i esdeveniments culturals públics de la ciutat. Tenen algun, diguem-ne, biaix pel que fa al gènere, pel que fa a la classe social, pel que fa a la formació, pel que fa a diferents criteris? Això ho volíem saber i ens ha costat una mica trobar-les. Volíem saber qui participa dels processos d'elaboració de polítiques públiques i de plans i de taules culturals. Som sempre els mateixos? Som sempre els que tenim una certa formació, una certa classe o un cert origen? Creiem que també era important la qüestió de la decisió. I després també teníem la voluntat, tot i que insisteixo que no hem pogut trobar massa dades, de veure què passa amb les subvencions. Hi ha desigualtats pel que fa a les subvencions en l'àmbit de la cultura, no tant desigualtats pel tema, sinó desigualtats en el qui rep aquestes subvencions i quines organitzacions també tenen la possibilitat de demanar i d'optar a aquestes subvencions. Val? Res, molt ràpidament, si voleu després ho debatim, però la idea era situar, no era el més important crec jo del que presentem avui, però era situar de què parlem quan parlem de desigualtats en l'àmbit de la cultura. Sí? I tenim els tres grans factors que creiem importants a l'hora d'explicar aquestes desigualtats. Què condiciona la desigualtat en l'àmbit cultural? Doncs creiem que segons com s'interpreta la diferència pot generar desigualtat. L'edat, el gènere, l'origen, el naixement, el codi postal, el territori, el barri on vius, la diversitat funcional, que són expressions de la diferència, a vegades poden acabar generant desigualtat, segons com, probablement, des de l'àmbit de les polítiques públiques, això s'interpreta. Això és una dimensió clau, la diferència. La diferència pot acabar generant desigualtat, segons com, insistim, s'interpreta. Segona dimensió, els recursos. Aquesta és la dimensió més clàssica, si voleu, de la desigualtat, no? Recursos materials i recursos simbòlics. Segurament, no? Torno, no participen o no assisteixen les mateixes persones segons la renda, el nivell d'estudis, el temps o la familiarització que tinguis amb les arts. Això està més o menys estudiat a nivell internacional, però volíem veure si a Barcelona també passava. Segona dimensió, els recursos. Diferència de recursos. I tercera dimensió, que potser no està tan estudiada i no debatim tant sobre aquesta, és la connexió. Enteníem que segons com ens connectem, també podem generar o es pot estar generant desigualtat. Per tant, vam intentar mirar algunes dades sobre la qüestió de la connectivitat digital, fins a quin punt tenim accés en l'àmbit digital. Però també creiem que segons com interactues, quin és el teu suport social que tens en el teu entorn, probablement tinguis més possibilitats de participar, de practicar o d'assistir o de decidir sobre la cultura en el teu entorn. També la mobilitat, l'accés a determinades xarxes d'informació, de coneixement, etc. Per tant, dues dimensions més clàssiques, la diferència i els recursos, i una que també volíem posar sobre la taula, que era la connexió. Insisteixo, participar i decidir què condiciona la desigualtat en aquest àmbit, la diferència de recursos i la connexió. Val? Insisteixo, he anat una mica ràpid, però volia que passéssim a les dades, que és una mica el que ens serveix per exemplificar aquesta perspectiva. Sí, si voleu després tornem sobre tot això.
Ara passem a les dades, i aquí sí que convido a companys i companyes a que una miqueta m'ajudeu, ens ho hem repartit abans, no està improvisat això, sinó que m'ajudeu a anar descrivint aquestes dades. Si voleu, us puc passar, diguem-ne, les diapositives. Jordi, t'animes? Hi ha tres fonts diferents que Nico ha utilitzat, que són molt complementàries. Una gràfica ve de la taula de l'enquesta de serveis municipals de Barcelona de l'any 16, la segona de l'informe sobre oportunitats educatives a Barcelona i el Barcelona de la Infància i de les famílies de Barcelona també l'any 16, i la tercera és una enquesta una miqueta més vella, l'enquesta de valor social de l'Ajuntament de Barcelona de l'any 14. Aquí hem assenyalat amb aquests dos rectangles les quatre serveis, les quatre activitats que més s'acosten a la nostra definició operativa de cultura. Teniu a la primera columna les mitjanes i després l'estimació de cadascuna d'aquestes a partir del nivell socioeconòmic al mitjà o baix. I, en fi, en tots quatre, tant activitats culturals com festes populars, com la freqüentació de biblioteques públiques, com l'utilització dels centres cívics, doncs hi ha una claríssima relació amb la classe, amb el nivell socioeconòmic. Si tenim la mitjana de persones que utilitzen les activitats culturals en un 57,4, doncs bé, el 74,7 de les persones adscrites a nivell alt utilitzen activitats culturals, participen en activitats culturals, mentre que la mitjana 61,4, el més baix, 33,7. 40 punts de diferència. Déu-n'hi-do. Participació en festes populars, no hi ha tant biaix, la mitjana és 67, nivell alt 72, 69 mitjà, 55 baix. També aquí el gap cap a l'estrat baix és molt considerable. Freqüentació de biblioteques, 50% de mitjana, 57% al 56,9 classe alta, mitjana 54,7, i aquí encara un altre cop aquest gap de 20 punts cap a l'estrat més baix. I de protecció dels centres cívics, utilització més baixa també en la mitjana, no arriba al 30%, 28,9. Amb la classe alta, una miqueta per sobre de la mitjana, 29,7. La classe mitjana, molt en la mitjana, 30,6, i un gap també considerable a l'estrat baix. A la segona gràfica, que correspon més a la pràctica cultural activa, tenim una aproximació interessant, que és els menors de 16 anys que no realitzen activitats culturals i d'oci regularment, que inclou tocar un instrument. Les persones de classe baixa, 19,6, no realitzen cap mena d'activitat cultural i d'oci regularment. Mitjà, 12%, estradal, només un 4%. També una diferència molt notable. La classe explica també aquesta part de la vida de les persones menors de 16 anys, la realització o no d'activitats culturals i d'oci regularment, que inclou tocar un instrument. I finalment, la darrera taula té a veure, té com a font l'enquesta de valors socials de l'Ajuntament de l'any 14, i també aquí a la pregunta prioritzeu la imaginació entre les actituds més importants per transmetre als vostres fills, a les vostres filles. La imaginació apareix entre les tres més importants en la classe alta en un 20%, 20,6%, classe mitjana 13,2%, classe baixa 10,9%. També aquí interessant aquesta dada perquè aplega tota una sèrie d'actituds, de valors que tenen molt a veure amb la cultura, i doncs també aquí s'aprecia un clar viatge, una clara diferència amb les classes socials. Afegeixo una cosa de collita pròpia. Aquestes dades crec que seria fantàstic, seria molt bo tenir-les a escala metropolitana. Les tenim a escala de la ciutat de Barcelona, però a escala metropolitana
És, crec, allà on avui es pot incidir de manera clarament transformadora en aquesta realitat. No els tenim una noció molt bona, perquè ja a Barcelona és la mitjana de moltes coses, però bé, aquest és també poder treballar a escala metropolitana i això és un link cap a la següent. El següent apartat. El següent és el camí. Jo també, com en Jordi, he participat una miqueta més, però si no fos per l'empenta del Nico, impossible. Però sobretot el que és important, jo crec, en aquest treball, és la mirada diferent que hem fet amb les dades que ja tenim. És a dir, tota la informació no l'hem fet expressa per aquest grup de treball, sinó que són dades que ja tenim, disposem en molts casos a l'Ajuntament de Barcelona o en altres institucions, i que posar la mirada diferent a les dades també ens ajuda a veure les coses d'una altra manera. En el cas del territori hem posat 3 exemples, que en els casos, per exemple, dels museus, no és un tema que les desigualtats siguin per temes de preus, perquè tothom pot accedir als museus de manera gratuïta, i en canvi sí que es veuen en l'última enquesta que hem fet amb els museus, la majoria de museus que hi han participat, que són molts de la ciutat, com hi ha 2 factors crítics, que un és el tema de la proximitat, és a dir, tot i que en alguns casos, com Ciutat Vella o Eixample, potser el nivell de renda seria més baix, però el tema de la proximitat ajuda. En canvi, en districtes com Nou Barris o Sant Andreu, no només en museus, sinó en altres àmbits on mirem l'accés a la cultura, veiem que sempre surten com els districtes que menys participen, menys assisteixen en els grans equipaments. El que és interessant d'aquesta gràfica és perquè posa en relació l'accés amb relació a la població de cada un dels districtes, perquè també és important posar en relació. Si veieu, doncs, Ciutat Vella hi va més gent que la població del districte, i en canvi amb altres, com per exemple a Sants o a Nou Barris, molt menys, el percentatge és molt més baix que el total de la població. Però sí que hi ha aquests 2 factors, el de proximitat, d'estar a prop de centres culturals, i l'altre que seria l'accés o no per temes de renda. Aquest seria el primer. L'altre seria una mirada diferent, també una mica positiva segons com, parlant de polítiques públiques. Aquí hem estat fent una anàlisi dels centres educatius que van als equipaments culturals, grans equipaments culturals. Aquesta és només la dels museus, la majoria també dels museus més importants de la ciutat, que han passat les dades, que no estem fent amb teatres i auditoris, però aquí sobretot el que hem posat de manifest és que, tot i aquestes dificultats que dèiem ara, sí que es detecta que hi ha més, les escoles públiques porten més alumnes en els centres culturals que el total de les escoles que hi ha. Aquí mirem el percentatge, doncs en el cas de la Ciutat Vella, el 54% dels centres han pogut participar en assistir a algun dels museus de la ciutat. També aquí és important fer un esment que també ens ha ajudat aquesta nova mirada que fem, que és que treballar a nivell de districte a vegades és per res. Si mirem Sant Martí, que sempre el posem d'exemple, a Sant Martí tant hi trobarem la mina com Poblenou, i llavors a vegades les dades que surten es semblen molt bones, però que si ho fan analitzem per barris, que ara també ho estem intentant fer al màxim que podem, també ens explica altres coses. Però en general sí que veiem que el pes de les escoles públiques, l'esforç que estan fent per poder fer accessible als alumnes dels museus, en aquest cas els museus de la ciutat, és important. I finalment n'hem posat un altre, que és en l'àmbit del tema digital, com també en aquest cas, si veieu la mitjana, aquí ho han fet a nivell de grans barris per facilitar l'anàlisi, doncs quins grans barris tenen un ús més fàcil del mòbil i de la participació a través d'internet, que serien els de l'Eixample, Sant Gervasi i la Via Olímpica, i quins estan més per sota. En el cas de la participació també, les diferències entre uns districtes que van associats clarament a la renda. Sí, aquí hem volgut posar també una dada sobre participació no només en entitats culturals, sinó
en termes generals, moviments socials, associatius, veïnals, que enteníem que també es permetia parlar de pràctica cultural no només vinculada a l'art, sinó també ampliar una mica. Vale. A nivell d'estudis era el que deia abans el Nico, que era relativament poc significatiu la diferència. Nico, dale el botó. Sí, perdó. Sí, una mica malament, però la idea és persones que han anat o no a una biblioteca en els últims 6 mesos de l'any 2017, segons el nivell d'estudis. Aleshores, dins dels estudis obligatoris, finalitzats o no, gairebé és molt semblant. Tenim un 42 que sí, versus un 58 que no. Està bastant equilibrat. En els estudis secundaris passa el mateix, una mica invertit, però més o menys el mateix, que són un 36 no versus un 64 que sí. I en els estudis universitaris sí que varia una mica més, que tenim gairebé un 70 versus un 30, que sí que van a les biblioteques versus els que no van. I pel que fa... No sé, Nico, si tu vols afegir alguna cosa. No. Però això no, sí que, bueno, vosaltres mateixos la idea no és interpretar les dades nosaltres, sinó després obrir el debat, no? A quin punt veieu que això era desigualtat o no, i com creieu que es podia continuar. bàsic i de proximitat com és una biblioteca. I hem liat, per exemple, i després li demanarem que ens digui alguna cosa al Ferran Burguillos, que és director de Biblioteques de Sabadell, i per tant també potser, a partir de la gent que és més propera i que treballa més en l'àmbit de biblioteques, ens pot ajudar a interpretar aquestes dades, perquè al final nosaltres el que teníem era una mirada molt general. I aquí també, el que es basa a de la Mercè, també a nivell d'estudis, també tenim que la Mercè és una acte que la gran majoria són gratuïts i són fàcils d'accedir-hi. El percentatge era un 17 i pico% amb estudis baixos, un 26 amb estudis mitjans i un 31 a estudis alts. També era relativament poc significativa la diferència. Sí, és una mica, s'ha d'explicar potser una mica el tipus de dada, perquè vol dir que de la població amb nivells d'estudis baix de Barcelona, el 17% participa a les festes de la Mercè. O sigui, aquí sí que jo crec que entre els nivells més baix i el nivell alt hi ha una diferència significativa, perquè què vol dir? Que el 31% de les persones que tenen estudis alts a Barcelona participen de les festes de la Mercè. S'entén, no? El número és una mica estrany. No és que el 17% de les persones que van a la Mercè són d'estudis baixos. No. És que de la població amb estudis baixos a Barcelona, jo diria, només el 17% van a les festes de la Mercè. I no dic que el 31 sigui massa alt, però sí que veiem que hi ha una diferència important entre un i l'altre. S'entén, no? Si hi ha alguna cosa que potser no estem explicant, ens ho digueu. I crec que ja està. Adriana. Perquè fa el gènere, no sabíem molt bé com enfocar-ho perquè és com molt ampli, llavors per poder-ho acotar vam fer el que estàvem parlant abans amb les noies de l'escola Mestre Modera, que una mica ho agafem des de la vessant de cultura com a pràctica artística, o sigui, agafant aquesta definició més sectorial del sector cultural. Llavors, teníem bastants estudis per exemple, l'Observatori Social de la Caixa, sobre que en general a Europa hi ha com més dones que estan estudiant estudis d'humanitats i de gestió cultural o de teatre, de música en general. Llavors vam pensar que la millor forma d'acotar-ho a totes aquestes dades era veure a Barcelona quanta gent, homes i dones, accedeixen a aquest tipus d'estudis i després fer la comparativa amb per gènere quin és l'accés que hi ha en direcció i producció d'obres de teatre o de música, direcció de festivals de música. I ens vam centrar només en teatre i música perquè era l'únic lloc on hi havia dades més fàcils de trobar. En altres estudis artístics era molt difícil trobar dades.
sobretot en la part més d'accedir a la creació. Llavors, aquestes són les dades. Segons el Departament d'Ensenyament, aquestes són de Barcelona. No, són de... Sí, són de Barcelona. És consorci de Barcelona. És veritat. En general hi ha més dones que estan estudiant temes de dramatúrgia i direcció i dramatúrgia, tant en instituts públics com privats. No és molt alta la diferència, però sí que hi ha com una tendència, és un número una mica més gran en general, un 60% enfront del 40%. Llavors d'això, si ho comparem, i després en temes de música, d'ensenyament superior i professional, ens trobem una mica també, o sigui, és bastant equilibrat, però és una miqueta més de dones, no? Podríem dir que és com 50-50 en general. Llavors, després el que ens trobem en el resultat final, per exemple, pel que fa a teatres i festivals d'arts escèniques, la diferència és increïble. O sigui, hi ha un 12% de dones en total en temes de direcció de programes, enfront d'un 72%, quan estàvem parlant que quan en els estudis és més igualitari, no? I pel que fa a la música és més o menys el mateix, o sigui, hem arribat a la mateixa conclusió. També teníem les dades de premis, però això ja és perquè ja està vinculat també a si hi ha més dones o menys dones accedint a fer programació i tal, doncs també és més complicat que hi accedeixin als premis. Però després tenim els de música, no? Que també, si partim de que més o menys hi ha com un 50% d'homes i dones estudiant estudis superiors de música i tal, i després ens trobem una mica amb aquestes dades de un 85% d'homes que accedeixen a la programació. No ha estat fàcil trobar dades i per això també volem agrair, entre cometes, o reconèixer la feina que fan entitats com l'Associació de Mujeres de la Indústria de la Música o Dona Mecena, que d'alguna manera són les fonts d'informació que hem pogut utilitzar i que entenem que són rigoroses. I Dones i Cultura també. En gran part d'aquestes entitats són autoorganitzades i és el nostre temps que li dediquem per donar visibilitat a aquesta part totalment invisible que no acostumem a trobar. Bueno, un poco el tema de la edad del factor como factor condicionante, como mencionaba Nico al principio, va relacionado con el tema de participación y la asistencia. Es una encuesta que se tiene de Ómnibus Municipal de 2017, que hace una encuesta de la ciudadanía en cuanto a la asistencia a actividades culturales. Y bueno, ahí ellos se les preguntan la frecuencia que han asistido en los últimos 6 meses a actividades culturales, desde el cine, fiestas populares, museos y bibliotecas. Y bueno, encuentra una mediana de asistencia en Barcelona del 5.3% en 2017. Cabe señalar que bueno, esta ha tenido una tendencia de incremento de 2006 a 2017 de una frecuencia en Barcelona de asistencia de 3 al 5.3% que se encuentra ahorita en 2017. Y ya entrando al tema de factor de edad, bueno, encontramos que en la frecuencia de asistencia encontramos que los jóvenes de edad de 16 a 24 años de edad, la frecuencia de asistencia es de 6.3 veces en los últimos 6 meses, y eso es por lo que más frecuencia tienen en la asistencia a este tipo de eventos. Y siguiendo después, para una franja de edad adulta de 35 a 44 años, creo que esta es la mejor edad, la juventud adulta, de una frecuencia de 6, y seguida por también una adultez temprana de 25 a los 34 años de 5.9. Y de ahí nos pasamos ya a la edad de adultez mayor, adultez ya en plenitud, de los 65 años y más, con una frecuencia de 3.9. Aquí la diferencia es muy grande, y bueno, aquí es donde entra, como decía Nico, ¿no? Estos son los datos que se han encontrado, pero aquí había el debate de cruzar esta información
bueno, cuáles son los factores también de esta frecuencia de asistencia, ¿no? Si es un factor, si por ejemplo en el tema de los adultos mayores es un factor de la renta, es un factor de proximidad, es un factor de movilidad, ¿no? Aquí es donde sería interesante poder hacer un análisis o de difusión, ¿no? O el tema del tema de cruzarlo con el tema de conexión, que es la siguiente filmina, ¿no? del estudio de brecha digital en la ciudad de Barcelona, del Mobile World Capital del 2016, donde bueno, ellos ven cómo hacen un análisis en cómo desde la juventud va disminuyendo, y esto se ve en los diferentes tipos de actividades del uso social en Internet, cómo va desde la consulta de correo electrónico en una edad de joven, es mucho mayor y va decreciendo conforme va creciendo la edad hasta llegar a los adultos mayores, ¿no? Por ejemplo, en el tema de utilizar las redes sociales, es muy visible cómo pasa la edad joven de 97, de ahí al adulto 90 y 81%, ya de la edad de 45 al 54 ya disminuye en un casi 20% el uso de las redes sociales entre los adultos, ¿no? Y pasamos del 67 al 56% y en el adulto mayor en un 41%. Y de ahí, bueno, el mismo comportamiento tiene el leer las noticias por internet, pero sin embargo, si ya hacemos un análisis de lo que son el publicar webs o blogs, pues es una diferencia muy grande también, y también el crearlos y publicar por una parte y crear nosotros también es mucho más rápido, ¿no? Esto es, bueno, los datos que se han encontrado al respecto, y aquí habría que cruzar estos datos con otro tipo de factores que sería interesante hacer el análisis. De fet, una de les coses que comentàvem era que justament, ja ens ho diuen alguns estudis més a nivell internacional, però que també veiem a Barcelona, és que al final la desigualtat és desigualtats en plural, en el sentit que són dimensions que se van sumant unes amb les altres, és a dir, es reprodueix la desigualtat i es combina la desigualtat tant pel que fa a la classe, com pel que fa al nivell de formació, com pel que fa a l'edat, es van acumulant els factors condicionants de desigualtat. Al final això sí que veiem que era una qüestió clara en el que nosaltres anàvem treballant per a la ciutat de Barcelona. Insisteixo que ens centràvem molt en la ciutat i era important per nosaltres veure fins a quin punt a la ciutat existien aquestes desigualtats acumulades. Només per acabar, i perquè no volíem acabar potser ni el document que estem elaborant, quan insisteixo que us convidem potser a discutir i sumar-nos en propers espais, ni tampoc la presentació d'avui, sense fer una reflexió en la línia del que potser us comentava a la primera part de la sessió. Moltes vegades parlem de dèficits, no? Totes les dades que hem presentat aquí són dades de dèficit, és a dir, qui no participa, qui no crea, o qui participa menys, o qui pot assistir menys que d'altres. És a dir, la idea és les persones no tenen, no poden, no ho aconsegueixen. Aquesta és la idea que queda reflectida una mica en les dades, no? Parlem de dèficits en aquest sentit. Hi ha uns factors condicionants que generen aquests dèficits. Doncs bueno, nosaltres enteníem que això és una mirada, però que cal anar més enllà i que evidentment ho hem intentat reflectir també en la nostra presentació. Les persones tenen moltes capacitats. Les persones, els entorns, les comunitats són actius per a la participació cultural i per a la lluita contra aquestes desigualtats. I per tant, no volíem parlar només de dèficit, sinó que volíem acabar dient, si hem de fer front a aquests dèficits, hem de comptar amb els actius. I les persones no només tenim dèficit, sinó que també tenim i som actius en aquest sentit. Per tant, insisteixo, ho hem dit, moltes manifestacions i agents de cultura pública i ciutadana no surten en les enquestes indicadors disponibles. Això està clar. El que no vol dir que no existeixi desigualtat en les enquestes o en les pràctiques o en l'assistència o en les decisions que es prenen entorn a la cultura pública i ciutadana. És a dir, que no surtin en les enquestes no vol dir que el que surt en les enquestes no té a veure amb la desigualtat. Són dues coses que entenem com a diferents que evidentment han de poder estar relacionades. Però continuem pensant, després de fer tot això, que existeixen importants desigualtats en la cultura pública i ciutadana. Tot i que necessitem moltes més dades. I això és una de les altres conclusions a les quals també arribem.
això acostuma a passar a la universitat, quan fem una recerca diem que no hi ha, que hem de continuar trobant més dades en aquest sentit, però en tot cas creiem que en aquest cas és vàlid. Sí? L'estratègia, doncs bueno, per això us hem convidat, diguem-ne, perquè ens dieu i ara què? És a dir, com fem front, com poder fer front a aquestes desigualtats? Doncs segurament, d'una manera diferent, com ho hem fet fins avui, i nosaltres creiem que recuperar aquesta idea d'actius per a la cultura o actius culturals podria ser interessant. Els actius en salut, pels que potser esteu vinculats d'alguna manera, us sona més, però els actius en salut són recursos, factors que generen salut. No només el centre de salut genera salut, també genera salut potser l'ús d'una muntanya, també genera salut potser un centre cultural, també genera salut potser una comunitat que s'agrupa i treballa de forma col·laborativa. Doncs bueno, creiem que en cultura, evidentment, si volem parlar d'una estratègia per fer front a les desigualtats, hem de comptar amb aquests factors que ajuden a potenciar capacitats i oportunitats de les persones i les comunitats. I aquí el llistat pot ser molt llarg, però nosaltres volíem assenyalar molts dels elements que potser no surten en les enquestes, alguns sí, altres no, però que creiem que era important a l'hora de plantejar una estratègia de com fer front a aquestes desigualtats. Les persones són actius en salut, en cultura, veïnatge, família, membres de comunitats, etc. Les entitats i associacions formals, les que es diuen culturals, però també les educatives, les de joves, les de veïns, també són actius culturals per a la ciutat. Una política pública, una estratègia per fer front a la desigualtat, hauria de poder contemplar i treballar amb elles. Les xarxes informals també són actius culturals, xarxes de cura, de difusió, de trobada, etc. Els comerços i equipaments privats també poden fer front o poden formar part de l'estratègia per fer front a la desigualtat en l'àmbit cultural. Aquells aquells comerços i equipaments privats més culturals explícitament, però potser d'altres, com bars, biblioteques, en un cert punt, si el programa Radar de la ciutat de Barcelona per fer front a l'aïllament social de les persones grans comptem amb les farmàcies, no sé, suposo i entenc que per una estratègia per reduir la desigualtat social en l'àmbit cultural també podem comptar amb actius de l'àmbit privat. Equipaments públics, evidentment, els culturals però també els socials i educatius, i els espais físics. Això ho explicàvem també en la primera part de la sessió, els parcs, els monuments, etc. són actius culturals que s'han de poder contemplar en una estratègia per fer front a la desigualtat. Sí, insistim que no volíem tancar amb una perspectiva només de dèficit, sinó que volíem parlar també d'actius. I crec que ho deixarem aquí i sobretot, abans d'entrar i abans de demanar a la gent que hem convidat a que ens faci aquest retorn i aquests comentaris, us volem convidar. Hem creat un mail, diguem-ne, per estar més o menys connectats, però us volem convidar a continuar participant i potser a fer aportacions el dia d'avui i d'altres moments que puguem trobar, si és que creieu que és interessant, que també és de les primeres preguntes que podríem fer. Creieu que tot això és interessant, és rellevant, i com continuem? Què fem? Això és una pregunta oberta. Sí? Com que no sabíem si us ho trobaríeu interessant, hem convidat a gent que creiem que potser ho trobava interessant. Potser ara ens diuen que no, però bueno, era el risc. Aniré presentant potser una miqueta un per un, mentre, si us sembla bé, mentre van intervenint. El primer que volia convidar a parlar, si ens vol fer un retorn, és el Lluís Noguera, que és director del Convocaixa, entre moltes altres coses, i que sempre anàvem llegint i veient que era un tema que li interessava i potser hem pensat de convidar-lo i de liar-lo una mica amb aquest tema, i per això li volem agrair molt especialment i de veritat que estigui aquí i potser demanar-te aquest primer retorn, si et sembla bé, de què t'ha semblat la nostra feina que hem fet. Molt bé, no em sumaré perquè si no deixaràs d'estar prim i allò que diuen que millor que no es fiqui res i llavors no et convidarà enlloc, però bueno, no faré un retorn estricto sensu, diguéssim, del document perquè no ho sabria fer, però sí que he anat apuntant i segurament el que faré és, diguéssim, potser, o la intenció seria, diguéssim, articular o ajudar a enfortir les vostres idees. Amb el tema de factors de la desigualtat, jo soc dels que penso que els problemes de l'educació són els problemes de la cultura, tot i els biaixos que puguem tenir, perquè aquí ja no parlarem de que ens interessa per cultura, o sí, però els problemes de l'educació són els problemes de la cultura. I avui veiem unes nenes de 6è, quins són alguns dels problemes de l'educació, parlant d'educació dels serveis educatius obligatoris, la segregació
la segregació social és un dels problemes que gent com la Fundació Bofill està tractant com una de les prioritats que cal combatre. Això generarà molta inequitat. El pati de les escoles és un factor, diguéssim, de construcció de cultura que tindrà molt a veure amb l'ús com a consumidors i com a ciutadans de la cultura quan ens fem grans. Jo crec que és un dels llocs on cal actuar, a més en temes de gènere. Soc un fan d'eliminar la pilota en el pati de les escoles. Hi ha algunes escoles de Barcelona que la tenen eliminada. Això ho que quan veuen un home que no està davant d'un televisor aquests dies et pregunten com és que no estàs mirant la tele? La manca d'emocions, hi ha moltes escoles que ho estan treballant això, ara estic fent la part més de dèficits, no la part més de... Hi ha molts exemples bons. La part d'emocions, diguem-ne, la cultura necessàriament és emoció, si no es treballa malament. La manca de la gestió de la diversitat, la manca d'atendre el fracàs escolar, que n'hi ha i n'hi ha molt, moltíssim. La desconnexió de l'escola amb l'entorn, això ja indica també una construcció d'una mentalitat cultural en com afrontar els problemes comunitaris quan un és més gran. L'autoritat posposada, és a dir, als alumnes se'ls ensenya, excepte els d'avui, i hi ha també molta bona pràctica, potser no se'ls ensenya a participar com a ciutadans en el seu dia a dia. Un factor que té a veure és el desinterès. Jo crec que un dels factors més clars en les dades entre cometes consum cultural del per què no es va a determinades activitats culturals és el desinterès, i això està molt relacionat amb classe social i en què s'entén per cultura. Hi ha estudis de l'Ariño que també hi ha joves de Barcelona que segurament fan molta cultura però està molt poc representada en el que en diem fins i tot en les enquestes, diguéssim, que fem i que es fomenten des de l'emissió pública. En quant a connectivitat, jo crec que el que no es veu i que caldria veure és el gran enemic de la connectivitat, és a dir, com influeixen els que van en contra de la cultura i en contra de l'educació, que són els mitjans de comunicació i les grans corporacions, diguem-ne. I això que no és un problema estrictament local, que és de competència estatal, que és l'espai radioelèctric, això és un marrón, diguéssim, que no ens en sortíem, però Telecinco, Antena 3, i això és un prejudici que potser el compartiu, diguéssim, deseduquen i desculturalitzen, o culturalitzen d'una determinada manera. Per tant, llavors és molt difícil fer determinades coses sense reconèixer, diguem-ne, clarament que això és un enemic, en aquests termes. En tema de dades, segur que les teniu, jo abans comentava la Montse, hi ha dades, per no deprimir-nos, hi ha unes dades de comparació amb un estudi que us podria arribar, si no el teniu ja, que compara les dades d'activitat, d'accés a activitat de França i Estats Units amb una sèrie de, crec que són de 10 i 15 anys, França amb unes polítiques culturals molt determinades, Estats Units amb unes polítiques amb unes no polítiques culturals molt determinades, i els índexs, diguéssim, d'activitat i d'ús són pràcticament els mateixos. I tots els factors de no activitat són els mateixos, educatiu, racial, són als Estats Units, i econòmic, d'ingrés econòmic. Per tant, bé, òbviament cada problema local és global, però sí que també cal ser molt amatents en que determinades contextos molt diferents amb actuacions molt diferents tampoc no resolen el tema, o tenen els seus problemes. Amb actius culturals, jo només us animaria a pensar en el tema inclusió, que quan es parla de desigualtat existeix, hi ha alguns estudis que parlen de la falsa inclusió, és a dir, allò que tendim a que aquests nois, noies, nens, nenes van a un museu i ens quedem tan tranquils perquè els hem fet gratuïtament i han participat en cultura. Això, ara faig la caricatura i hi ha alguns articles que ho desenvolupen, però això podríem determinar que és falsa inclusió, o en termes de desigualtats més ja cognitives, diguem-ne, no? És a dir, no els ajudem a desenvolupar-se a nivell de les seves capacitats, siguin les que siguin, sinó que dissimulem
una participació amb un... O sigui, no sé si m'explico, però dissimulen clarament com si participéssim com en realitat els estem entretenint puro i durament. Per tant, jo crec que el tema aquest d'inclusió caldria abordar-ho. Una dada, perquè si no això de la ciència com que m'està afectant els últims anys, en termes de qui va a un museu de la ciència, i això es repeteix en els diferents museus de la ciència, no només com el Cosmocaixa, sinó a nivell europeu, en termes de qui hi va, és molt diferent el patró amb els centres d'art, i també simplifico una miqueta, però per exemple al Cosmocaixa entre un 40 i un 45% de la gent que ve no té estudis superiors, és a dir, s'ha quedat amb algun grau abans del superior, amb els centres d'art en general més del 80% del seu públic té estudis superiors. Aquí la pregunta, també venen, podríem dir més en família, però la pregunta és què els hi pot donar la ciència, l'espai que representa la ciència i què no dona, quina resposta no dona un espai d'art, i aquí hi ha diferents respostes, al meu entendre, i sense l'elitisme que es percep en un equipament o un altre és claríssim, per tant la desafecció o ja no afecció, o la distància emocional, la distància cultural, i l'altre és potser les preguntes del sentit de la vida que en aquests moments s'estan ubicant molt a vegades en la ciència, en el sentit ampli de la paraula, i que les arts sembla que no resolguin també, i ho diu una persona amb formació bàsicament humanística, i que per tant m'agradaria reequilibrar claríssimament la situació, perquè els problemes de la ciència que ens trobarem cada dia més necessiten clarament d'un posicionament ètic molt clar. Acabaré molt ràpid. Quan llegeixes de tot això que ens ocupa i que ens preocupa, si no estaríem aquí, jo sempre penso en Marcuse i el temps de lliure, el temps lleure, no? És a dir, què vam pensar un dia que passaríem el temps d'oci nostre i que aquest temps d'oci nostre hauria d'estar ocupat per allò que en diríem participar o practicar cultura. Això evidentment ja sabem que ha passat des dels anys 60. Aquí també jo crec que necessàriament hauríem de barrejar en aquest treball general que la cultura no diferenciaria entre temps de lleure i temps de treball. Aquí hi ha alguna cosa que caldria crec que estudiar, analitzar i deixar de reconèixer aquests espais separats, perquè jo crec que aquí hi ha un terreny de joc també, no sé si molts actius, informalment jo crec que telemàticament en una conversa d'aquestes de xarxes i ho vaig posar perquè ho vaig dir en un lloc, costa d'entendre com als caps de salut no hi ha manifestacions artístiques de les comunitats de proximitat. Costa d'entendre com els caps de salut i els centres cívics no han treballat en seguida junts per ni que sigui millorar una mica les estones d'espera, diguéssim, dels usuaris. Costa d'entendre com les biblioteques i els centres de salut no es posen d'acord a l'hora de formar bàsicament els usuaris, tenint en compte que segurament podríem fer més cas a les biblioteques i dic aquest nom en el sentit ampli de la paraula, que no el CAP, que a vegades es pot entendre com allò que em fan esperar, que em donen una solució, i aquí també hi ha molts CAPs en funció del lloc de Barcelona o del territori on existeixen. I no sé, ja dic potser. Moltíssimes gràcies, Luis. Ana Pacheco? Sí. Ana, bueno, fa moltes coses també i nosaltres hem pensat, però ja farà el que li sembli oportú, que ens agradava molt el que escrivia i treballava i pensava sobre la qüestió de gènere, la qüestió de classe, també en l'àmbit cultural, ella és periodista, i insisteixo que la idea era també convidar-la perquè ens pugui dir des de la seva visió què li semblava una mica aquest espai de treball que estàvem generant. I moltíssimes gràcies per estar aquí. Bueno, primer de tot em sembla molt interessant i molt pertinent al debat, jo no m'extendré tant, però sí que crec que hi ha diverses coses. Jo us parlaré també des del món de la comunicació i des de la funció dels mitjans que podem fer nosaltres i que em sembla també molt bàsic a l'hora de fomentar i de promoure la cultura. En primer lloc, la impossibilitat de quantificar o mesurar o ni tan sols definir què és la cultura, que quan li preguntàvem a les noies què és la cultura, fins i tot dèiem que no sabem ni nosaltres la resposta.
a mi m'interessa molt també el no centrar-nos en treure com estrats del que és l'alta i la baixa cultura, que crec que d'alguna forma se'ns escapa, on moltes vegades no som capaços de canalitzar les influències o les manifestacions artístiques que s'estan donant en barris o en espais i que existeixen, i que en aquest cas sí que s'hauria d'invertir o de centrar totes les nostres energies en potenciar aquestes cultures. Parlo, per exemple, de videojocs, d'altres manifestacions del món d'internet en els joves que moltes vegades poden passar una mica també desapercebudes. També a mi m'interessa molt com des dels mitjans nosaltres mateixos estem reproduint des dels mitjans hegemònics una cultura dominant. I això em venia moltes vegades fent una recerca molt ràpida des dels equipaments públics, la TV3, televisió pública, la difusió que pot arribar a donar a un festival com el Primavera Sound, que és un festival que sabem que té un perfil molt concret i que a més és un festival molt poc accessible per la majoria de barcelonins, de fet, perquè té bona part del públic de Nord Europa, i l'abonament costa 200 euros, la quantitat de difusió que es pot donar a un festival que és clarament inaccessible per molts, i després busques CCMA, TV3, Festival de la Mina de Flamenc, i el número de resultats d'aquesta recerca és realment molt inferior i abrumadorament inferior. I aquí sí que em fa pensar que aquesta poca representació de les cultures, que això ho comentaves tu abans, aquestes cultures en plural que moltes vegades apareixen invisibilitzades o poc representades, al final que estan alimentant una mica aquesta mancança de referents per a aquests joves, no tan joves, dones que miren la televisió i no se senten representats perquè la seva cultura no apareix, i també com això a la vegada estem alimentant aquesta cultura dominant que també, i això ja ho deixo en l'aire, està d'alguna forma responent a alguns interessos, perquè sempre és així, ja no només des dels mitjans propis de producció de qui produeix aquesta cultura, sinó també a qui va dirigida o a qui interessa que vagi dirigida i perquè altres cultures estan constantment i sistemàticament invisibilitzades. I molts cops té a veure amb aquestes cultures de masses que, i això ho esmentaves tu també, que no s'arriben ni tan sols a preguntar les enquestes. I jo també ho deixo com una pregunta en l'aire de tornar també a una idea més sociològica o antropològica de la cultura, en el sentit de tornar als usos i les costums i no en aquesta part segurament tan intel·lectualitzada o només des d'una vessant més artística. Entendre la cultura des d'un sentit molt ampli i fer-ho entendre a la gent, de revaloritzar els seus usos i costums i entendre-ho com a una cultura. Aquesta seria una mica la idea, però podem seguir parlant. Moltíssimes gràcies, Anna. Per exemple, una mica des de la perspectiva que treballem, Teleeduca, que treballa una mica el que seria la connexió o la interconnexió que hi ha entre, per una banda, cultura i educació, però més centrada en comunicació, nosaltres, i després també tots els vincles que tenim, que aquí és on participem conjuntament amb el Javier i havíem com entès que amb tot el que seria la xarxa antibarri, que és gent que treballem el que seria la cultura des de la participació, des d'una eina de dinamització en els territoris, en els barris. Llavors nosaltres, una mica, a mi el que m'ha despertat el document era l'interès aquest de posar com la participació en cultura per damunt de l'accés, d'alguna manera, és a dir, que després s'estratifica i hi ha l'accés com un de les maneres, però al parlar de participació, perquè a nosaltres ens sembla que, o la pràctica que fem quotidianament en tots els anys que portem fent acció, és que com més participes, més accés a la cultura fas, no al revés. No és que l'accés a la cultura et desperta la participació, sinó que el que entenem és que sol passar al contrari, que tu participes en activitats culturals i això et fa generar interès per després accedir a moltes cultures o moltes maneres, i aquí m'agafo una mica amb la reflexió que has fet tu mateixa, que ja em sembla molt interessant, de no estratificar, però de... Doncs això penso que és com una línia interessant a ficar-ho, i llavors potser en el cas dels actius estaria molt bé esbrinar en aquest pas de que primer s'experimenta o s'experiencia des d'aquesta participació quins actius hi ha a la ciutat que realment fan aquest
aquest trànsit, no? Que generen com aquest trànsit de des de que jo soc i faig cultura, com llavors puc fer trànsit cap a altres formes de ser un actiu en cultura, no? D'una persona activa en cultura. Llavors, hi havia també el tema de lo que seria totes les preses de decisió. Aquí també el document una mica ho mostra, però les dades després, com que no n'hi ha sobre aquest tema, que també trobàvem com molt interessant, era la qüestió de que la presa de decisió sobre qüestions de cultura vol dir que hi hagin, podríem dir, fórmules en les quals es posi en valor o es doni importància en aquelles formes de fer cultura que jo estic fent. I de vegades a la ciutat de Barcelona això no s'ha tingut en compte perquè no hi ha hagut, ara parlo potser de temps més enrere, però no hi ha hagut prous transvasaments, podríem dir, o prous articulacions entre tot el treball que es fa en el món educatiu, en un sentit ampli també, no només d'educació formal, i el treball que es fa en el món cultural i el treball de vegades que es fa en àmbits més socials. Llavors, és com que la cultura sumava però no bevia dels altres àmbits. Llavors, amb el tema aquest de decidir què és cultura i quina cultura volem, seria molt important que hi hagués aquest transversament. I això era el que el Javier ens havia un com d'allò i ja està. Jo agafo el tema de decidir, que jo crec que és molt important en qüestions de governança, que és també, i sé que és molt difícil i que aquí hi ha companys i companyes de l'ICUB que potser controlen més les dades, però per exemple no tenim com a dades molt clares de quants recursos s'inverteixen en grans infraestructures, en grans equipaments, com un auditori o el programa del GREC, versus les infraestructures o els equipaments que són de proximitat. Estaria bé tenir aquestes dades perquè ens donarien moltes pistes, que és tan tonto com saber per què tenim un hospital central i tenim CAPs. I no vull dir que no siguin necessaris, són necessaris, els dos. Això és una de les primeres coses que crec que són molt importants a tenir en compte per parlar de desigualtats. L'altra, que felicito també molt al grup perquè l'he trobat molt interessant per la meva experiència, és treballar també la desigualtat amb la idea aquesta dels grans equipaments de ciutats i les institucions culturals que estan creuades per desigualtats, de gènere està clar, però també qui decideix aquestes desigualtats. Perquè no només són els patronats, també són els programadors o programadores, que a vegades són directors, o a vegades són comissaris, o a vegades és el cap d'activitats. Llavors, si ens anem a altres exemples, com a Anglaterra, jo conec més el món dels museus, gairebé el 20% es destina a departaments educatius amb figures de treballadors comunitaris, cosa que a la ciutat de Barcelona no sé si existeix. Llavors, què vull dir això? Igual que en un CAP ens trobem a l'especialista que es diu Medicina Familiar i Comunitària, estaria molt bé començar a pensar en aquestes professions noves que existeixen en tots aquests equipaments i mirar la distribució de recursos que tenen aquests equipaments, que és una brutada, però si una exposició en el MACBA pot ser 5 projectes de proximitat. I no vull dir que l'exposició del MACBA no sigui interessant, però saber això també seria molt interessant per saber el retorn social d'aquests equipaments, perquè malauradament el 70% només d'aquests equipaments són públics en recursos. Llavors, si parlem de cultura pública i de cultura en el sentit ciutadà, hauríem de tenir aquestes dades, no en un sentit chequevarista, d'anem a fer una assemblea 15M, però sí per tenir altres dades de quines són les repercussions i els retorns socials d'aquests projectes, quins són els programes que sustenten, etc. Segur que aquí toca la Teresa, que ja porta en el manac molt d'anys i és més experta i porta anys també en emissors i reconeix altres persones que han estat en museus d'educació fent aquestes coses, però crec que és com una data clau, no? O sigui, no només qui entra al patronat, sinó com es decideix en què moment aquestes coses i fins i tot per equilibrar quins són els mecanismes de retorn social o transparència democràtics que podien tenir per fer un seguiment d'aquests equipaments, per no deixar tot a la figura del director o el comissari i començar a treballar des d'altre punt de vista el que nosaltres diem noves institucionalitats o altres formes més democràtiques. Vull dir, s'hauria de democratitzar des de dalt i radicalment democratitzar també des de baix tota la cultura, o sigui, els grans equipaments i els barris. I això em porta a una qüestió que és molt important, que és la triangulació. Si no tenim les dades triangulades de quants són els equipaments de ciutat que es treballen així, quina és la seva inversió, no vull dir versus, sinó en diàleg o en relació als centres cívics, biblioteques, i a partir d'ahí veiem possibilitats, el que fa el CCB, per exemple, en els centres cívics o les biblioteques, en les xerrades, etc., també podem trobar altres formes de redistribuir recursos, que crec que és molt, molt important. Això és una. Altra seria, per exemple, la qüestió de diferència, l'estatut aquest de l'artista, que suposadament ara al Congrés tothom l'ha recolzat,
reconeix la professió de mediador cultural, art educador, etc. Llavors, en les diferències que hi ha sobre la subjectivitat del treballador cultural, hi ha una gran qüestió de classe sobre si et posiciones com un productor cultural o com un educador, i està creuada per el gènere. Un exemple molt senzill. Senzillet seria directors de teatre i molts, però estic convençuda que tots els departaments educatius són dones. Llavors, també aquesta diferència de les noves professions i les desigualtats que generen internament seria molt interessant posar-la sobre la taula amb altra, que és el tema de la forquilla salarial. La proporció de recursos que cobra una direcció versus la proporció de recursos que cobra la persona que fa la visita al museu, que normalment també és dona, externalitzada, etc. Llavors, aquí tindríem també altra forma de combatir la desigualtat. Sé que és molt interna i organitzativa, però si dignifiques aquestes feines, dignifiques també les feines cap a fora. És com si tu dignifiques una treballadora comunitària en un CAP, dignifiques la seva feina i fas que el CAP sigui més comunitari. Llavors, el dins i el fora estan com més units. Són com dues coses així que se m'ocorreixen. Després, sobre el tema d'actius, crec que és molt important també, el que passa que és una paraula que està una mica denostada ja, fer mapats o veure qui està. Jo em recordo, per exemple, que la gent de Polièdrica van fer un mapat molt ràpid d'entitats que feien educació cultural al territori de Barcelona fa 3 anys i sortien més de 100 entitats i no saben quins recursos tenen, quina situació, si l'ICUP ha de comptar amb elles o no, si venen de recursos que són més de tercer sector, de plans de barris, etc. I no ho dic en el sentit deficitari, que s'entengui, sinó dic en el sentit de poder articular millor aquests recursos per sobretot construir sinergies i entendre la realitat que tenim entre mans, que és una de les coses que, jo que sé, en Artibarri, per exemple, en les energies comunitàries hem intentat fer aquests mapats sobre activitats i iniciatives culturals als barris, que tu vas estar, i és com una cosa, com dius tu, de les dades, és com inabarcable, però al mateix temps, per actius, crec que és molt necessari, perquè ens podria donar una imatge no fixa, però sí una sèrie de recursos i infraestructures que ja té la ciutat i fer-nos el replantament llavors de què fem amb això. Encara que sigui, doncs mira, representa, jo què sé, el 5% de la producció cultural, però ja sabem alguna cosa, almenys. És que ara no sabem si és el 5%, el 10%, el 8%, etc. I crec que això, quan heu dit vosaltres que hi ha molts de 8, jo diria molts de punts secs en les recerques, seria com otro de los elements a tenir en compte. I lo deixo aquí perquè hi ha com milions de coses, però crec que aquestes 3 podrien ser coses a discutir. Si voleu. Moltes gràcies, Javier i Carme, els dos. I tenim també el Ferran Urguillos. Vale. Ferran, que és moltes coses també, però director de biblioteques de Sabadell, entre d'altres, i també em semblava que era clau que vingués alguna persona que conegués el món de les biblioteques i moltes altres coses que coneix el Ferran. Gràcies. Primer de tot per la posada en escena i també l'oportunitat de poder participar, i gràcies especialment a tots els col·laboradors que heu estat aquí analitzant totes les dades i el plantejament, i gràcies, Nico, per impulsar una mica el debat. Simplement per resumir una miqueta tot el que també s'ha dit o reforçar, diguéssim, algun aspecte. A veure, per mi, jo crec que des de les polítiques públiques el que s'ha d'incidir especialment és en abocar recursos en les competències fonamentals en cultura que té cada administració. Si ens centrem en l'administració de l'Ajuntament, les competències en cultura estan molt definides, al marge una mica del criteri ideològic i polític que es pot tirar endavant, però sí que hi ha algunes competències que són fonamentals, com ara, per exemple, tot el que és promoció del patrimoni i conservació del patrimoni, i la part de lectura pública, foment de les arts, biblioteques incloses. Jo crec que és fonamental que els governs se centrin en abocar recursos en allò que és competencial, en allò que és fonamental, i no distreure's i abocar recursos en altres àmbits, diguéssim, que no són els competencials, però només ho dic perquè els competencials no estan ben resolts. Si els competencials estiguessin ben resolts, aleshores tota la resta, evidentment, abocar recursos en altres àmbits aniria bé. Especialment en això, a mi m'agradaria incidir això, la necessitat d'abocar recursos des de l'administració en els àmbits competencials, en cultura, i per altra banda en els col·lectius més vulnerables, o en aquells territoris més vulnerables, i que podem identificar a partir de l'anàlisi de dades com aquesta aproximació
a l'anàlisi que hem començat a fer en la tarda d'avui i en el document que heu començat a preparar. En el que és l'anàlisi de dades i l'estudi de les dades, jo crec que valdria la pena incorporar alguns indicadors. Per una banda, en tot l'àmbit del gènere, que abans comentava la companya, està molt bé l'anàlisi que s'ha fet del que seria l'àmbit dels creadors, de l'àmbit més artístic, etc. I una mica la presència de les dones en aquest àmbit. Jo intentaria incorporar, a la mesura del possible, no sé si podrem obtenir dades fàcilment o no, el que seria la pràctica professional vinculada als diferents serveis públics, és a dir, el que comentàvem abans, dins de l'àmbit de la gestió cultural, de la gestió de museus, biblioteques, etc., treballadores que tenim dins dels museus en temes de conservació, les comissàries d'exposicions, per exemple, o bé dins d'alguns serveis com puguin ser centres cívics, biblioteques, etc., quin és el paper de la dona treballadora i de les funcionàries, en aquest cas, dins d'aquest àmbit. O sigui, intentar incorporar també les treballadores, no només com a creadores, diguéssim, sinó també les treballadores de serveis públics. Un altre aspecte vinculat al gènere, que no sé si pot ser interessant també d'analitzar, seria pròpiament la dona com a consumidora de cultura. Crec que tenim tots la percepció que hi ha un percentatge molt més elevat de dones que consumeixen cultura que no pas d'homes, però probablement hi hagi estudis al darrere, etc. Ni que sigui analitzant quin és l'ús de la dona de determinats serveis públics. Crec que valdria la pena incorporar també l'orientació de gènere en aquest aspecte. O sigui, la dona no només com a creadora, no només com a treballadora de cultura, sinó també la dona com a consumidora, en tant que qui consumeix cultura i què és el que consumeix. Un altre aspecte en l'anàlisi de dades que potser estaria bé incorporar, i ja seria més aviat incorporar indicadors d'avaluació, no tant indicadors que ens permetin analitzar una mica com està la situació, sinó també valorar i millorar el servei públic. Jo intentaria incorporar indicadors de retorn social i de valor públic dels serveis, i indicadors també que estiguin vinculats a estudis d'impacte. Hi ha alguns estudis d'impacte que s'han començat a fer en l'àmbit que jo conec més, que és biblioteques, tant el que serien indicadors de retorn econòmic com també derivats de retorn social, que també s'han dut a terme en altres serveis culturals i que valdria la pena incorporar potser en aquesta anàlisi. Més que res per poder tenir el màxim d'informació possible. Des de la Diputació s'han començat a fer alguns estudis també que, si voleu, us puc passar, diguéssim, referència i probablement ens donin també dades. Reforçar el punt que hem comentat que ha sortit també de participació en la presa de decisions. Això pot estar vinculat també a entendre determinats serveis públics culturals com el que m'agrada a mi dir de les biblioteques, que són espais de relació ciutadana, espais àgora i espais obrador. És a dir, que espais on diguéssim, té lloc o espais que tenen una funció educadora que, diguéssim, el que permeten és donar d'alguna manera o visibilitzar, diguéssim, un component d'utilitat a la cultura. Jo crec que determinats espais, potser penso més des de l'àmbit de la biblioteca pública, però jo entenc que la biblioteca pública no tindrà futur si no esdevé útil. I per tant, determinats espais culturals o serveis de cultura pública que tinguin una utilitat molt clara, vinculada a la funció educativa que dèiem abans i a la funció de cohesió social, crec que hauríem d'incorporar, diguéssim, aquesta utilitat a determinats serveis. Això lliga una mica amb el que deia en Lluís Noguera també de buscar un sentit, el
és, bueno, tu parlaves del sentit de la vida, no? No vaig tan allà, però sí que evidentment, diguéssim, l'èxit dels serveis i espais culturals serà o haurà de passar necessàriament perquè tinguin aquest component d'autoritat en un sentit ampli, en un sentit també d'alimentar l'ànima, d'alimentar, diguéssim, no només una autoritat, diguéssim, més dramatística o... Bé, més o menys, jo crec que el que havia apuntat... Moltíssimes gràcies. Ferran? Molt bé, no, jo crec que com a d'entrada felicitats també per la feina que s'ha fet com a grup, crec que està molt bé. Jo crec que hi ha un problema previ, i a l'hora de parlar del tema d'igualtat en cultura i de comparar-ho amb educació i amb salut, perquè estem parlant de dues polítiques que són de caràcter universal, que s'han incorporat com a drets bàsics de la població i que, per tant, les components d'igualtat i desigualtat són claus. Per tant, estem parlant d'unes polítiques que es van incorporar en el programa democràtic des del 45, en el nostre cas des del 80, i que per tant porten un recorregut que es va considerar en el conflicte del segle XX com un element central de redistribució i que estava en el nucli dur del conflicte entre llibertat i igualtat, que eren els dos grans valors en tensió del segle XX. Llavors, les polítiques públiques de salut i d'educació es van considerar les polítiques claus per superar factors de desigualtat centrals. Per tant, es van convertir en polítiques universals. La cultura no ho és, no forma part d'aquest nucli dur. Llavors, a partir d'aquí, el que diem sobre això, tot té a veure amb la quantitat, de voluntat política que els governs respectius hi posin, la distribució de competències, però més enllà de la distribució de competències que deia el Ferran, també les incumbències d'aquests governs, la voluntat d'incidir-hi i tal. Aquest és un problema primer. Un segon problema que és molt important és que, així com en salut, teòricament, sí que la definició de l'OMS és més àmplia que la carència d'enfermetat. La definició de l'OMS va ser una persona que viu amb benestar, que té benestar. Per tant, va més enllà de la carència d'enfermetat. Però tot i així hi ha un debat molt important en salut, sobre què és exactament la salut, i per tant la definició sobre què és salut també és important. En l'educació tenim el conflicte entre ensenyament i educació. L'ensenyament és 0,16 o 3,16, si agafem l'obligatòria 6,16, si agafem la quasi obligatòria podríem parlar de 3,16, però en canvi hi ha tot el debat sobre educació, educació d'adults, educació no formal, educació informal. Per tant, tot i que ja són dues polítiques universals, també el conflicte està molt... En el cas de cultura, la indefinició és brutal, és a dir, jo recordo una expocultura de la Generalitat de fa 20 anys o 25 que es feia una expocultura, o sigui, es feia una exposició de cultura, i hi havia un estand que posava tot és cultura i més el gos d'atura. Llavors, clar, a partir que el gos d'atura és cultura també, doncs clar, i és veritat segurament, si vosaltres veieu els concursos dels gossos del Pirineu que porten els ramats, doncs dius, hosti, això és una cultura popular, hi ha un element de recuperació d'aquesta cultura que també és important, tu que parlaves, per exemple, dels diferents significats del terme cultura. I aquí tenim una gran dificultat, perquè jo recordo fa uns quants dies parlant de ciència, com parlàvem de les diferències de gènere també amb el tema de ciència, la Margarita Padilla, la Marga Padilla deia, quan parlem de per què les dones no s'acosten a la ciència, potser ens hauríem de preguntar de quin tipus de ciència parlem i que per tant les dones no la veuen com a pròpia. Llavors diem, hi ha la gent que no accedeix, i fem estadístiques per analitzar per què la gent no accedeix a equipaments culturals, perquè parlem d'un tipus de cultura que potser la gent no reconeix com un element de cultura propi. Això vol dir que hem de, segurament, reconèixer que un dels factors claus a l'hora de parlar de cultura és parlar de diversitat. És a dir, així com el factor clau en sanitat i en educació ha estat bàsicament el considerar que
que això eren elements de necessitats bàsiques de les persones, perquè generaven salut i autonomia, i sense salut i autonomia no es pot funcionar. Quin és el factor que incorpora la cultura? Segurament tindríem que dir que relacionar-ho també amb salut i amb autonomia, però hauríem d'incorporar-lo molt amb un valor que és molt del segle XXI, com a factor central, que és diversitat. I aquest factor no forma part de l'ADN de les administracions públiques. L'administració pública confon igualtat amb homogeneïtat. Per tant, la tendència general de l'administració és a considerar que els programes culturals són de caràcter homogènic, que van de dalt a baix, i que, per tant, d'alguna manera això resol el problema. I ara veiem el debat que hi ha sobre salut, quan comencen a sortir elements alternatius de salut i no es reconeixen, o com a l'educació, quan es parla de l'educació a la casa, o com es parla dels grups de criança compartida, els conflictes que això genera en l'àmbit educatiu formal, perquè això és una exigència de diversitat que al sistema públic li costa molt d'incorporar. En canvi, en cultura és un element com central, no? Si parlem de cultures en plural, llavors aquí tenim, per exemple, el treball que va fer la Dinamo i altra gent amb la rumba catalana al carrer de la Cera i tal, és un exemple de posar en valor una cultura com era la rumba del Paret i del Raval, situar-la en un terreny al qual s'incorporava valor, hi havia categories, no només era un cas especial. Això vol dir un reconeixement, paraula clau des del punt de vista de diversitat, un reconeixement que hi ha un factor cultural que és molt important. Per tant, aquí, quan parlem d'igualtat, jo diria que segurament hem de pensar en un element que està per sota d'això, que és considerem que en el segle XXI la cultura hauria de ser una política redistributiva tan important com la sanitat i l'educació, i per tant hauríem de considerar que sense avançar en aquesta classe redistributiva, és a dir, aquest reconeixement del valor de la cultura com un valor central des de la complexitat que té el concepte, difícilment podrem batallar per la igualtat. Si això és difícil, que ho és, la palanca que tenim per lluitar sobre això és l'educació, perquè sí que té un reconeixement universal. Llavors aquí és on hauríem, jo crec, de reforçar els vincles amb l'educació i cultura, perquè és la porta d'entrada que tenim per legitimar tot el procés de demanda d'igualació. Per tant, tot allò que reforci els nivells educatius i una educació en sentit ampli, no una educació en el sentit d'educació formal, informal, etc. Per exemple, aquí unes dades que serien interessants incloure, per exemple, és el número d'esplais que hi ha a la ciutat de Barcelona. A l'Eixample hi ha 23 esplais, a Nou Barris n'hi ha 6. Els esplais és un àmbit educatiu cultural importantíssim, i llavors això també és molt desigual d'entrada, i si mirem les escoles de música que hi ha, que fan a les tardes música per nens i nenes, etc., i veiem la distribució per la ciutat, també trobarem un altre factor de desigualtat, i així ens podríem anar incorporant els factors de desigualtat que hi ha. Doncs jo crec que la palanca més important per mi a l'hora d'avançar en temes d'igualtat en cultura és treballar el factor educació i incorporar el màxim possible d'elements creatius i culturals a l'interior de l'educació, que per altra banda és una demanda que des de l'àmbit educatiu s'està plantejant, perquè saben que des del punt de vista de model educatiu tenen un model educatiu obsolet i necessiten canviar el sistema educatiu incorporant-hi moltes més dinàmiques de creativitat, innovació, etc., perquè d'alguna manera la vida en la qual estem plantejant aquests elements, aquests valors són importantíssims. Per tant, les experiències educatives dels instituts escola de l'Antaviana, del Tiler, de Trinitat Nova, el xamfrà, el que s'està fent Pla de Barris, en residència, cinema en curs, moltes d'aquestes activitats que ja es feien o que s'estan fent, les hauríem de posar molt més en valor, perquè aquestes experiències sí que trenquen voces, és a dir, moltíssimes activitats, cabal musical, és a dir, tot allò que tendeixi a relacionar molt més intensament l'educació i espais culturals seria molt important. Sense oblidar que tenim l'àmbit que és educació que no és ensenyament. És a dir, les escoles d'adults estan totalment, diguem-ne, perdudes en el temps. Llavors, treballar en escoles d'adults, recordem que va haver-hi molts anys que les escoles d'adults depenien d'una subdirecció general de benestar social. Molts anys, fins a arribar al tripartit,
no van passar de benestar social al Departament d'Educació, que aquella vegada es va dir educació, ara no sé si es torna d'educació. Es torna d'ensenyament, ara no. Canviar el recurs cada vegada val molts carrers. Val molts carrers, sí, però jo crec que és més que... Bueno, jo celebro, per exemple, que el senyor Guany Corba, que va portar endavant els plans d'entorns en educació, torni a ser director general en aquest moment, perquè plans d'entorns educatius són molt importants, treballar precisament en aquesta relació, i això és molt important. Bueno, i per tant, llavors, com avançar? Jo he dit educació i cultura, i l'altre, que em sembla que també el Javier ho ha dit, i altra gent ho ha dit, la Carme d'Artibarri, el tema territorial. És a dir, com baixar, és a dir, prototipar més, per dir alguna cosa, o experimentar més en l'àmbit territorial, amb aquestes articulacions entre equipaments culturals, equipaments educatius, equipaments de barri, amb entitats que treballen en el teixit veïnal, en el teixit comunitari, reforçar aquests aspectes i posar-lo en valor, i diguem-ne situar-ho més clarament. És evident que el que deia el Javier té raó, hi ha un problema de recursos, i si mires la proporció de recursos que destinem als hospitals i no als CAPs, o a la salut comunitària, per dir el mateix exemple, doncs evidentment que hi ha una desproporció molt gran. I aquí és on jo crec que es poden fer coses, però també es poden fer coses perquè els hospitals incorporin més gestió comunitària, és a dir, perquè els grans equipaments també incorporin més gestió comunitària, que és una mica el que deies com els museus, és a dir, que no es tracta de destruir els hospitals, sinó d'aconseguir que els hospitals siguin molt més, els hospitals vull dir el Liceu, l'Auditori i els museus, que siguin molt més capaços de treballar i de reforçar la seva legitimació en els àmbits territorials amb aquesta articulació. Jo crec que queda molta feina a fer, tota la feina a fer, I ara, recordem una cosa, que això em sembla que és clau. De moment no hem aconseguit que la cultura estigui al mateix nivell, ni de recursos ni de reconeixement públic com la sanitat o l'educació. Llavors aquest és un factor central que jo crec que hem de tenir en compte en el dia.